Podem viure eternament? La pedra filosofal, forever young, la font eterna de joventut, who wants to live forever? Si una cosa tenim en comú tots els humans, tot i que el Ponset no li acabi de convèncer, és que tots morirem. I això no ens acaba d'agradar. A través de cançons, còmics, llibres, llegendes, hem desenvolupat la idea i per alguns fins i tot el desig de ser immortals. Però és possible que arribem a aquesta fita? A la gola del llop. Les amenaces del present. Fa anys i panys que l'esperança de vida no fa més que créixer. Ve amb algun sotrac al llarg de la història, com ara Covid, però la imatge general és de creixement. Així doncs, podem esperar un creixement continu? O en algun moment tocarem sostre? Si poguéssiu viure tants anys com volguéssiu, quin límit posaríeu? Si agafem una caixa i a dins hi posem totes les causes de mort que ens puguem imaginar, caure a les vies del tren, patir un càncer, beure accidentalment cianur, patir un atac de cor, una invasió alienígena, zombis, el que sigui. Ara que totes les causes estan dins d'aquesta caixa, som immortals? Això és el que ha volgut calcular un article més o menys recent, la data de caducitat dels humans. I ells calculen que està al voltant dels 150 anys. Així que ja està, no? Ja he donat la resposta al vídeo. No podem ser immortals. Excepte que, com tot en la ciència, la resposta no és tan fàcil. Potser hauria de ser una pista que aquest vídeo forma part del projecte A la gola del llop, que compta amb l'ajuda de la FACRI. I en aquest projecte parlo d'amenaces per la salut. Una de les grans amenaces per la salut és l'envelliment tal qual. A mesura que tenim el privilegi d'anar-nos fent grans, com més espelmes anem bufant, a més de tenir més probabilitats de patir qualsevol malaltia o accident, el nostre cos també es va degradant. La raó per la qual semblaria que tinguem una data de caducitat és que a partir dels 35-40 anys comencem un procés d'envelliment progressiu que ja no hi ha marxa enrere. A partir d'aquí només fem que decaure. Anem perdent la capacitat de mantenir les nostres funcions metabòliques bàsiques i al nostre cos cada cop li costa més reaccionar a diferents estímuls. És a dir, que una gran amenaça per la nostra vida és viure-la. I hem dit que sembla que no podem viure per sempre més, però aquí no acaba la lluita. Científics d'arreu del món i grans riqueses mundials estan invertint una milionada per trobar les maneres de frenar aquest envelliment. Perquè si podem aturar aquesta degradació que el nostre cos pateix al llarg del temps, aleshores sí que podríem viure per sempre més. Ara és massa d'hora per saber-ho, tot i que cada cop hi ha més estudis al respecte, però sí que obre la porta a un tema d'allò més interessant. Recordeu aquest gràfic tan bonic on l'esperança de vida no fa més que créixer? Doncs ben a prop hi ha una altra línia que sovint està ignorada i tanmateix potser és més important. L'esperança de salut. És a dir, quants anys vivim amb una certa qualitat de vida. Quants anys estem en una forma física acceptable. Ens podem valdre per nosaltres mateixos, estem saludables. I és que tot i que portem centenars d'anys allargant la nostra esperança de vida, no ho hem fet tan bé amb la de la salut. I tanmateix segurament ens interessa més, no? Perquè no només volem viure molts anys, sinó que ho volem fer en condicions bones. La cançó no diu vull viure per sempre més, diu vull ser jove per sempre més. Volem l'eterna joventut. Quan els grans científics, les grans riqueses mundials estudien com parar l'envelliment, no només ho fan amb la idea d'allargar l'esperança de vida, sinó també d'allargar l'esperança de salut. Tancar aquesta divisió que hi ha entre les dues línies. Perquè si aconseguim evitar aquesta degradació biològica, potser també podem aconseguir evitar malalties associades a l'envelliment. Seria bonic no només viure anys i panys, sinó fer-ho en bones condicions i sense preocupar-nos per patir un Parkinson, un Alzheimer, demència. Però abans de poder parar l'envelliment hem d'entendre què és l'envelliment. I el cert és que no ho sabem del tot. Hi ha dues teories. La primera, que patim una obsolescència programada, com els nostres aparells electrònics. Tenim a dins nostre un rellotge biològic que diu «Epa, hora de tancar la paradeta i ja està, ja se'ns va fer tard». I per donar suport a aquesta teoria, s'ha vist que alterant certs gens es podia allargar la vida d'animals. La segona teoria és que el nostre cos es va degradant. Va acumulant brossa, errors, el famós estrès oxidatiu, com la meva bici que encara no sé com s'aguanta. El més probable és que hi hagi una mica de tot. Per entendre millor l'envelliment no ens podem mirar com un ésser únic, sinó que hem d'anar a nivell microscòpic, a nivell cel·lular. Les nostres cèl·lules no es poden dividir eternament, excepte les cèl·lules mare i les cancerígenes. Les nostres cèl·lules tenen una data de caducitat i és possible que aquesta estigui lligada amb el nostre propi envelliment. I en aquesta data de caducitat de les nostres cèl·lules, qui té un rol essencial són els telòmers. Intentant mirar exemples de com explicar què és un telòmer, i he creat el meu propi. A veure, si agafem un cromosoma i l'allarguem, està fet d'una cadena de gen rere gen rere gen rere gen. Si ara ens posem a llegir aquesta seqüència de lletres, ho entendrem. Potser nosaltres no, però les molècules que ho han d'entendre sí que ho faran. Però hi ha una part a l'inici i al final d'aquesta seqüència que es va repetint.
És horrorós. Això no ho diré, això ho retallem, Aquesta seqüència es va repetint milers de vegades i entremig hi trobarem tots aquells gens que la nostra maquinària sí que pot llegir i que sí que li interessa. Aquesta seqüència són els telòmers. Per què els tenim? Quan una cèl·lula s'hagi de dividir, haurà de copiar aquesta seqüència en dos, però al fer-ho perdrà una part d'informació. És com si jo ara amb aquesta llana em posi a fer ganxet. Quan acabi la meva petita obra d'art, tindré fragments de fils que no m'interessen, però és que no he pogut començar el ganxet des del final de tot, sinó que sempre tindré una mica de sobres. I això és el mateix que els hi passa a les nostres cèl·lules. Quan intentin dividir aquest codi, hi hauran de posar una maquinària, i al posar-la hi haurà una part d'informació que no podran copiar, igual que amb els meus fils que s'obrin. Clar, aquí no passa res, si m'ha sobrat una miqueta de fil, el trec i ja està. Però si jo ara desfaig el que he fet, que no ho faré, i ho torno a fer, tindré menys fil per treballar i tornaré a tenir fil de sobres, que hauré de tornar a tallar, i aquest procés es repetirà una vegada i una altra. De la mateixa manera, les nostres cèl·lules vagin dividint i dividint i dividint, l'ADN també s'anirà dividint, i per tant hi haurà una petita part que sempre acabarem perdent, al començament i al final. I per això tenim els telòmers. Els telòmers és una seqüència que no ens diu res, i per tant si la perdem, cap problema. Quin problema hi ha? Que si anem dividint la cèl·lula una vegada i una altra, no només anirem perdent telòmers, sinó que en algun moment perdrem parts importants d'aquest codi. Arribat a aquest punt, la cèl·lula ja no es pot dividir més i s'ha d'aturar. I aleshores, cagada pastoreta. En paper, si aconseguíssim allargar aquests telòmers, la cèl·lula es podria dividir més vegades i, per tant, potser nosaltres viure més anys. Però, lògicament, no és tan fàcil. Aquest mecanisme dels telòmers i l'envelliment està molt relacionat amb un altre terme, que és el de la senescència. I la senescència és un terme que a mi m'encanta. De fet, vaig escriure un conte petit a cienciaoberta.cat que podeu recuperar aquí. I faré o he fet un Twitch amb en Salvador Massip, que és un recercari i divulgador científic de primera, que justament fa recerca sobre aquest tema. A mesura que ens anem fent grans, aquests mecanismes d'acurtament dels telòmers o de la senescència fan que el nostre cos ja no sigui el que era i va endarrerint el nostre metabolisme basal, fins que el que era una tasca d'allò més bàsica es converteix en una muntanya. És per això que els científics busquen combatre l'envelliment a nivell cel·lular, allargant els telòmers, eliminant les cèl·lules senescents, protegint-nos contra l'estrès oxidatiu. Però tot això ens pot quedar una miqueta lluny. No cal que esperem que els científics superherois arribin amb una pastilla màgica o que ens imaginem que el nostre envelliment està escrit en els nostres gens. La nostra biologia no ho és tot. Nosaltres també juguem un rol. Els nostres hàbits saludables poden ser una clau essencial per assegurar un envelliment saludable. La prevenció sempre és millor que la cura. I és que els hàbits que seguim poden portar a més malalties no transmissibles o evitar-les. Si no fumem, tindrem menys possibilitats de problemes respiratoris. O depèn de quina dieta seguim, també podrem tenir uns efectes positius al nostre sistema cardiovascular. Però és que sembla que els nostres hàbits saludables també poden tenir un impacte a nivell cel·lular, a nivell dels telòmers, per exemple. Evitar situacions d'estrès, menjar menys carn, fer esport moderat, són tot temes que poden ajudar a allargar els nostres telòmers. És a dir, que mentre esperem que els científics descobreixin, si és que s'ha de descobrir, el secret màgic per envellir saludablement, no oblidem que nosaltres també tenim molt a dir i molt a fer. I fins aquí el vídeo d'avui, on hem après que no estem segurs de si tenim una edat de caducitat, no estem segurs de quin és el procés de l'envelliment, no estem segurs de com curar-lo, però estem investigant-ho. A través de grans científics d'arreu del món i riqueses mundials massa grans, s'està intentant respondre aquestes preguntes. I mentrestant recordar que tots tenim poder en aquest procés a través dels nostres hàbits. Si us agrada aquest vídeo us agrairé moltíssim que us subscriviu, que compartiu el vídeo, que comenteu. També podeu veure altres vídeos per aquí i em podeu seguir les diferents xarxes socials com a @soctastaulletes per més contingut de divulgació científica. I si voleu encara més divulgació científica en català, seguiu a Neurones Frígides. Bona nit, titis, bona nit, estalletes. Vosaltres això no ho podeu veure, però fora està nevant i està preciós. Ja està, no? Estic molt cansada. Oh, l'envelliment.